Comencem. Bon dia a tothom. Avui l'Institut Ramon Llull vos proposa una sessió de literatura per descobrir conjuntament els referents de la literatura catalana. Una professora de la xarxa Llull i una escriptora catalana parlaran sobre figures literàries que heu de conèixer. Esta sessió va adreçada principalment als estudiants de la xarxa Llull i avui, amb Lolita Bosch, vos presentarem la figura de Caterina Albert. Val, em presento jo. En primer lloc, jo soc Paula Marquès, professora de català a la Universitat Ca Foscari a Venècia, Itàlia. I entre nosaltres tenim la Lolita Bosch. Hola, Lolita, bon dia. Com va? Molt bé. Et presento breument, val, abans de passar a xerrar sobre Caterina Albert. Vale. Bé, doncs, la Lolita Bosch, que és activista i autora de novel·les, va néixer a Barcelona i ha viscut a Albons, Baix Empordà, els Estats Units, l'Índia i a Mèxic, on a més ha ensenyat també el català com a llengua estrangera. És novel·lista i escriu també literatura infantil, juvenil, antologia i assaig. Investiga i fa periodisme. La seva obra està traduïda a molts idiomes, ha estat duta al cinema i ha rebut prestigiosos premis. Compta amb més de 80 llibres publicats, dels quals ara, per exemple, en destaquem Això que veus és un rostre, La ràbia que no ens guanyi la por. Ha organitzat també diversos festivals literaris, però el seu activisme és palès a través de constants diàlegs i projectes contra violències, desigualtats i exclusions socials. I bé, Lolita, podria continuar i continuar. Sí. Sempre em sorprèn molt quan algú aconsegueix fer un resum del meu currículum, quan diuen, et vaig a presentar breument, sempre penso, a veure si és veritat, a veure si, aviam si te'n surts, perquè breument és molt difícil, perquè faig moltes coses. Però he intentat dir almenys el més important del que ens diuen. Sí. M'ha agradat molt que comencessis per activista, que és una cosa que no es fa molt. Sí, soc novel·lista, soc d'origen català, mig catalana, mig mexicana, i he donat classe, com deies, molts anys a Mèxic de català, tant a l'Orfeo Català com a la Universitat Nacional Autònoma de Mèxic, i a part d'això faig activisme de moltes menes, però quasi sempre són intervencions literàries a la societat, ho has dit perfecte, contra la pobresa, l'exclusió i la violència. Exacte, per canviar el món. Molt bé. Bueno, s'ha d'intentar cada dia, eh? Sí. Val, doncs si vols comencem a xerrar sobre Caterina Albert. Val, primer de tot, per trencar el gel, per endinsar-nos un poc en l'univers d'aquesta autora, m'agradaria preguntar-te quina relació tens tu amb Caterina Albert, Víctor Català. Per què estem avui, tu i jo, sobretot tu, a parlar? Jo perquè sóc molt educada i quan m'inviten a parlar parlo. No, jo perquè m'interessa molt la Caterina Albert. Jo sóc filla de Barcelona i vaig anar a viure a l'Empordà quan tenia 9 o 10 anys i vaig créixer en un poble de l'Empordà que està al costat d'on està l'ermita, diguéssim, on passa Solitud. No? Aleshores, per mi la Caterina Albert era... Jo vaig créixer en un poble molt petitet que es diu Albons, que estava al costat de l'Escala, que és un poble que és on hi ha les runes gregues, aleshores és una mica més conegut i té turisme. I a l'Escala no hi havia biblioteca. De fet, no hi havia biblioteca, no hi havia llibreries. Era molt difícil tenir accés a la cultura. Un dissabte de cada dos, un anarquista de Barcelona pujava a obrir una llibreria meravellosa, que era una llibreria anarquista. Jo recordo com, avui obre el Diego. Llavors anàvem i miràvem els llibres i sempre acabàvem comprant llibres sobre l'anarquia i tal. Però l'única referent dona escriptora que jo tenia a la vora, diguéssim, era la Víctor Català, perquè la Víctor Català, que tu, està bé dir-li Caterina Albert, jo crec que la meva generació ja li diu la Víctor, ja, amb tot el respecte i tota l'admiració per haver-se atrevit a canviar-se el nom. La Víctor Català era del poble del costat del meu, no? Era de l'Escala, i aleshores els Albert de l'Escala, és una família molt, molt, molt coneguda i tal, i aleshores sabíem a quina casa havia nascut la Caterina. No? I això a mi em feia una il·lusió increïble. Hi ha una tradició molt bèstia que es manté a l'Escala, que és que un dia a l'any tiren ànecs vius al mar i tu els has d'anar a collir nedant. És una salvatjada, però bueno. Els has d'anar a collir nedant, els agafes i els fas a la cassola. O sigui, és una cosa tremenda perquè te l'endús així de mira, l'altre. És horrorós. I tot això surten
els ànecs i la lanxa i tots els que tiren els ànecs, tot això, i els, les nedadores i els nedadors, surten del costat de casa de la Caterina Albert. I jo sempre havia trobat una, segueixo trobant, una tradició superviolenta, superdesagradable, i em sap greu per la gent que ens escolti a l'escala. L'estofat me'l prenia cada any, t'he de dir, si vaig me'l foto igual, però era una tradició superagressiva. I aleshores jo, quan anàvem a la platja i acompanyava els meus amics o amigues que anaven a caçar l'ànec i tal, jo tocava la recordo estar sola perquè estaven tots a l'aigua i jo tocant la paret de la Caterina Albert i dir-li jo també escriuré, Víctor, jo també escriuré. O sigui, era com un referent gairebé emocional, no? En un poble on sense llibreries, sense biblioteques, on només hi havia un centre de teatre que es deia SET, que feien una espècie de vodevils dels anys 50, que no sé per què a l'Empordà van durar molt més temps, no? I sortien com dones vestides de Charleston, una cosa horrorosa. Allà vam aconseguir fer un programa de vídeo, de ràdio, perdona, va ser la primera vegada que vaig parlar públicament, allà fèiem un programa de ràdio que s'ha esborrat, malauradament, però fèiem un programa de música. Llavors, els meus dos grans culturals referents en aquella època, bueno, els tres, eren la llibreria del Diego, el programa de ràdio i casa de la Caterina Albert, que l'admirava profundament, no només per com escrivia, sinó pel que s'havia atrevit a fer, perquè jo sempre penso que jo sé d'on venia, no? Era molt bèstia l'Empordà en aquesta època, realment era molt bèstia. I ens separen molts anys a mi i a la Caterina Albert, però era un lloc molt tancat l'Empordà. D'acord. Per tant, tu la relació que tenies amb la Víctor Català, amb aquesta escriptora, era principalment, no?, emotiva, no?, emocional. Tu vivies allà i trobaves una espècie de camí cap a la literatura, cap a un univers que... Era un far de dir, si ella, dona, va poder escriure, no?, jo també escriuré, Víctor. Recordo aquesta frase. De fet, quan es va traduir Solitud al castellà, que van trigar molts anys, es va traduir fa 10 anys o una cosa així, molts, molts, molts anys, em van demanar el pròleg, i és un dels pròlegs que m'ha fet més il·lusió escriure la vida, perquè era com una carta de dir-li, veus com he vingut molts anys mentre els altres mataven ànecs de manera totalment impuna, i jo tocava la teva finestra i la teva paret blanca i et deia, jo també escriuré, Víctor. Al final m'he fet escriptora, això em feia molta il·lusió. Però no només era un referent emocional, no?, que també era un referent emocional, evidentment, i això continua sent, sinó que com a dona, era un referent social. Era un referent social d'algú que s'havia atrevit a fer el que havia fet la Víctor. No només pel fet de publicar amb nom d'home, George Eliot és una dona, es deia Anne Sullivan, o sigui, això ha passat malauradament i segueix passant, encara que ens sembli que no, a molts llocs del món. No només per això, sinó perquè jo sempre he pensat que si la Víctor Català fos estrangera i nosaltres l'haguéssim llegit traduïda, hagués estat absolutament referencial. O sigui, la Víctor Català hauria d'estar al nivell del Juan Rulfo o del Faulkner. I no ho dic per passió emocional, ho dic perquè, de debò, com a escriptora, sempre l'he trobat una escriptora molt, molt, molt valenta, molt. L'he trobat molt experimental, en el millor sentit de la paraula, de buscar molt quins recursos es poden fer servir per donar a entendre coses que són molt complicades de fer servir. I després sempre m'ha meravellat molt la relació que té amb la Terra. No? Sempre he pensat que... Jo vaig arribar a l'Empordà, deia, als 9 o 10. No? Jo venia de Sant Gervasi, que és un barri de Barcelona més cosmopolita i amb moltes influències culturals de fora. I aleshores vaig arribar allà, em va sorprendre una mica aquesta espècie de terreny erm, no? De que no hi havia cultura. És una cosa que és molt impressionant, però no hi havia cultura. Dit així sona molt bèstia, però realment no hi havia cultura. I l'Empordà era molt tancat. Al meu poble fèiem l'únic cinema que es feia a la zona, que costava 25 pessetes, o sigui, 15 cèntims d'euros, dos pel·lis, molt dolentes. De les dues, a la meva mare cada diumenge me'n provia una, perquè eren horroroses les pel·lícules. Agafaven el que trobaven una mica així com de raskins, no? I ens passaven aquestes dues pel·lis. Però només hi havia això. I la Víctor es va criar en un lloc així. Tot i que tingués amistat amb el Baragall i tot i que a casa seva fossin cultes, a casa meva també ho eren, no? Però es va criar en un lloc així. I a mi sortir d'allà sempre m'ha semblat una proesa. Innecessària, perquè no cal, o sigui, és un món paradisíac. Però sortir d'allà, culturalment parlant, sempre m'ha semblat una proesa. I sempre he pensat que jo conec molt bé
d'on va sortir la Víctor. O sigui, d'on es va atrevir a... No a marxar, perquè no va marxar, sinó a alçar-se i dir, jo tinc aquesta veu. Que no ho va fer mai, perquè ho va fer amb la veu d'una persona fictícia, no? Que era l'home, el pseudònim. Però a casa seva escrivia i a casa seva es feia respectar perquè escrivia, no? Els seus pares, ella volia que la respectessin perquè escrivia. Ara m'estic llegint la biografia de la Jane Austen, 200 anys abans, m'hi fa pensar, o 150 anys abans, m'hi fa pensar molt. Perquè diguéssim que és molt difícil sortir d'on venim nosaltres, jo penso. Crec que és molt difícil. T'ho explico amb una anècdota molt curta. Jo me'n recordo, jo anava a una escola rural, no? És l'escola que hi havia allà. Aleshores, primer, segon, tercer i quart anàvem amb una aula, cinquè, sisè, setè, vuitè anàvem amb una altra aula. Hi havia dos mestres, que ja era molt, perquè nosaltres érem cinc, per exemple, al meu grup, no? Hi havia dos mestres. I aleshores, el meu mestre, que era una persona extraordinària, absolutament extraordinària, que es deia senyor Salvador, ens feia classe una hora al matí i les altres tres llegíem, sempre el Nils Holgersson, aquest llibre. Sempre llegíem aquest llibre, aquesta edició, El meravellós viatge del Nils Holgersson. I aleshores llegíem tres hores al dia i una hora al dia fèiem classe. I a la tarda llegíem una hora i mitja hora fèiem classe, no? Un dia va entrar el meu mestre, el senyor Salvador, i va dir, avui no llegireu. I ens hem quedat tots com, ostres, què ha passat? Per què no llegireu? I va dir, avui us he d'explicar una cosa molt important. I pensaven que havia passat alguna cosa al poble. I ens va dir, avui us explicaré qui va ser Martin Luther King. A mi aquella decisió d'aquell mestre d'explicar-nos qui va ser Martin Luther King i parar la lectura a tots els grups, em va semblar impressionant. Perquè jo tenia la consciència molt clara, i l'he tingut sempre, i després ho he escrit molt i tal, de que en el meu poble era igual ser valenta o covarda, era igual ser molt estudiosa o poca. O sigui, les possibilitats eren molt, molt, molt poques. Saps què et vull dir? Aleshores, era molt difícil sortir-se'n. Bueno, sortir-se'n. És un altre món. Era molt difícil canviar de món, vull dir. I a la Víctor Català li passava el mateix, estic segura. Clar, en Víctor Català, si mirem un poc la seva biografia per a qui ens escolta, que potser encara no ho saben de manera aprofundida, ella naix, diguem-ne, en la segona meitat del segle XIX, no? Per tant, pensem un poc en quin context social i literari n'hi havia en aquell moment, sobretot d'homes i sobretot de persones adinerades, i no, per tant, naix a l'Escala l'any 1869, i, clar, ella era filla de terratinents, no? allà a l'Escala. I, per tant, va tindre la possibilitat pues, de rebre una educació, diguem-ne... Sí, però perdona. Exacte, també, però, diguem-ne, amb més possibilitats, no? Sí, de totes maneres, la idea de terratinents de l'Escala no es pot confondre amb la idea de terratinents d'Andalusia en aquella època, eh? O sigui, eren uns territoris molt petits. Terratinents és tothom perquè és de pagès, saps què et vull dir? Llavors, la gent té terres. No és que fos molt més rica que l'altra gent de l'Escala, no ho era, eh? Val, però, de totes maneres, això, clar, també li donava la possibilitat de tenir una certa cultura, no? que potser en altres pobles, en altres ciutats, no tenien. Jo crec que això, la veritat, ara sembla que et vulgui portar la contrària i no, eh? Però és que jo crec que el mèrit el tenien els pares, no? O sigui, que van dir, molt bé, escriu, no? I després els pares tenien cultura i aleshores ella tenia contacte amb escriptors i escriptores molt poc, que anaven a casa seva i tal. Però no crec que fos perquè tingués diners que els seus pares li diguessin, bueno, estudia. No, li van dir, estudia, bueno, per favor, a la xarxa d'estudiants. No es diu. Nosaltres diem moltes coses que després no ensenyem. Nosaltres quan ensenyem fem veure que es diu bé, però tothom diu bueno. O sigui, bueno, ja quasi ho podíem donar per aprovat. Però jo crec que en aquella època era sorprenent que algú pagués estudis d'aquest tipus a un fill seu, ni tan sols a una filla, a un fill seu, perquè no tenien una utilitat pràctica. Més enllà, com dius tu, no? De pertànyer a una classe social que tenia un accés a la veu pública i a la decisió cultural sobre el país. Però no crec que sigui tan per rica, tant de bo tots els rics els haguessin fet escriptors. Cultura, clar. Però bé, el cas és que a tot això ella decideix no anar a viure a Barcelona, no? Decideix traslladar-se, em sembla que va...
va comprar una casa al carrer València, o tenien ja la casa allà al carrer València, no? Per tant, la tenien. El cor de la ciutat. La tenien perquè tampoc la recolzaven tant, eh? O sigui, tampoc és així de, va, bé, has comprat una casa, no, eh? O sigui, la portaven així una mica curta, també, eh? No sí, però ja, clar, ella va decidir el fet d'anar allí, no, a més, perquè sovint anava a veure obres de teatre, no? Sí. Espectacles teatrals, a Barcelona, començava a moure's un poc, doncs, en l'ambient literari, en l'ambient intel·lectual, no? Sí. I és paradoxal això que deies tu, no? L'estar tancat, no ser hermètic de l'Empordà, amb el contrast d'una ciutat com Barcelona, cosmopolita, on s'estava bullint tota la cultura, tots els culturals del tombant de segle, s'estaven ja absorbint les idees, diguem-ne, universals de la literatura, europees, no? Sí, de totes maneres, l'hermetisme de l'Empordà no és un hermetisme ignorant, eh? No és un hermetisme que tingui a veure amb la manca de cultura. És un altre món, és un món de pagès. Uh-huh. I aleshores, precisament, a mi aquest món de pagès és el que més m'ha sorprès que hagi aconseguit guardar la Víctor Català, no? Que és el que et deia abans. A mi em sorprèn molt que hagi pogut guardar el nostre món vist, i jo sempre considero que és el nostre, perquè i el de tot, el de la gent que vam créixer a l'Empordà i tal, vist literàriament, però no el va trastocar, eh? O sigui, no em va fer una lectura literària, sinó que el va mirar amb humilitat, amb curiositat, sense pressa, amb calma, no? I disposada a deixar-se educar i enlluernar. Però mai va renegar del seu món, eh? Seria terrible, seria una cosa molt lletja de fer. I bé, sí, de fet, aquest món és molt present en les seues novel·les, no? Abans absolutament. Com sabes que a Solitud la muntanya estava allà al costat d'on vivia. Sí. Nosaltres hi anàvem a berenar. Jo recordo una cosa... Jo el recordo com un lloc que penso que el tinc barrejat amb la novel·la i mai hi he volgut tornar, saps? És molt impressionant perquè està al costat del meu poble, o sigui, és el poble del costat del meu, no? Però mai hi he volgut tornar. I el recordo, amb la meva imaginació després passada per Mèxic, el recordo gairebé com una ermita mexicana amb el temps, no? Recordo com si fos una ermita amb una ciutat, amb una muntanya de Oaxaca, una cosa així. Però el recordo com un lloc molt, molt bonic. I és curiós perquè l'Empordà està molt idealitzat, no? Per culpa d'artistes, fixa't que t'he dit, per culpa d'artistes com el Dalí, no? Està molt idealitzat i perquè és un lloc preciós i aleshores a Catalunya és un lloc molt estimat. I està molt idealitzat. És difícil veure-hi la duresa que hi ha al darrere. O sigui, no és el mateix l'Empordà, per suposant, no és el mateix l'Empordà d'ara que l'Empordà de quan jo vaig arribar, que fa 40 anys, o quan va arribar ella, que en fa gairebé 200. Però gairebé, no tant, 150. Però és difícil destacar-ne la duresa. Saps què et vull dir? És molt complicat destacar-ne el terreny esquerp i les relacions tancades, no? Perquè l'Empordà enlluerna. I no deixar-se enlluernar per l'Empordà, jo crec que és una virtut literària pròpia de la Víctor, no? És una sensibilitat més que ella tenia. Sí, sí. I mira que és curiós, perquè ara m'estic llegint, et dic, aquesta enèsima biografia de la Jane Austen, però diu, la gent explica que els familiars que l'han volgut guardar memòria, que això per sort els Albert no ho han fet, no? Els familiars que han volgut guardar memòria de la Jane Austen, el que han salvat de la Jane Austen és el que obeeix al patró del camp anglès en època georgiana, saps? O sigui, tot té una pàtina com d'engany, no? Això amb la Víctor no ha passat. Podia haver passat. Tot i que l'Empordà no està massa escrit, després del pla, no està excessivament escrit. Però ella no ho ha fet. Ella ha mantingut l'Empordà, i jo penso que és l'Empordà d'hivern, no? Jo me'n recordo al febrer, un dimarts a la tarda del febrer, un fred horrorós, tot fosc. O sigui, era un lloc dur. Era un lloc molt dur. El vent és molt bèstia. La tramuntana aquesta realment era d'aguantar les portes dels cotxes. Ella vivia arran de mar, o sigui que la tramuntana hauria ser xiula durant dies, et va fer mal de cap. I ella aguantava tot això. Per tant, sempre l'he considerat molt enamorada, molt pròpia de la seva zona. O sigui, jo penso, si els pagesos del meu poble
que mirant la terra, saben quin temps farà demà i demà passat, i mirant l'aigua del cordill de les agulles d'estendre, saben quina temperatura farà. O sigui, és una relació amb la terra, és com si fóssim gent plantada, no? Que ella hagi sabut com salvar això, em sembla increïble. I llavors la gent ho llegeix i diu, és un lloc molt inhòspit. És que l'Empordà, a sota d'aquesta aparença quasi de conte italià, no? Tu ara que parlaves del Vèneto, doncs és aquestes referències de, ostres, és un món idíl·lic i molt salvatge, civilitzadament salvatge i tal. Ella no es va deixar enredar per això. I a mi això sempre és el que més li he respectat a la Víctor Català. Com a autora, no és el que més m'ha enlluernat, però és el que més li respecto. I com a autora, perquè suposa que clar, una cosa que també deu copsar a la gent que no la coneix, no? És el fet que ella signara com a home. Que bé, a veure, aquesta cosa no és nova, sobretot per a les escriptores de l'època, no? Que moltes es veien obligades per qüestions socials. De l'època i des de 4.000 anys abans, eh? O sigui, la poesia hel·lènica, la veritat, l'han fet les dones. Sí. Digues, perdó. I no, per tant, volia que reflexionem un poc al voltant d'això, perquè a més ella, bueno, Víctor Català en realitat és el segon pseudònim que ella decideix emprar i després continua emprant-lo, tot i quan la gent sap que sota Víctor Català, darrere de Víctor Català hi ha una dona, no? I sí. Ella decideix, no obstant això, continuar signant amb Víctor Català. És el súmum de la conseqüència, eh? O sigui, jo crec que es pot ser conseqüent o es pot ser de Víctor Català, diguéssim, que és com molt, molt súmum de la conseqüència. Perquè, fixa't si va ser cruel el gremi, jo crec que la Víctor també el deuria veure com es veu l'Empordà, no? El gremi de la literatura, a vegades és molt també molt complaent, i molt, és molt gremi, funciona molt així, no? Hi ha molts codis gairebé diplomàtics, no? A dins del gremi literari. Mai sempre parles dels llibres dels altres quan estan bé, si no, no en parles. O sigui, hi ha com aquesta cosa de portar-nos bé. I la Víctor no va passar per aquí. I això també li admiro. I fins i tot li deien que no volia canviar-se el nom perquè era molt lletja. O sigui, va arribar molt enllà, no? O sigui, no volia recuperar el seu nom de dona, perquè era una dona molt lletja, no? I això es deia, hi havia autors que ho deien. No, ella s'estima més seguir firmant com a home perquè com a dona no hi arriba, diguéssim, no? I ella, tot i així, no es va alterar. Era una persona molt tímida, eh? Jo crec que no només ho va fer... I crec que també ho va fer una mica per la família, si vols que et digui, no? Què farem ara amb una escriptora a casa, no? I visquera a Barcelona, i com ho farem, això? Ara serà una mica complicat. O sigui, crec que ho va fer una mica per tothom, però quan la gent sabia, i ella ja s'escrivia amb el Maragall i tota aquella correspondència amb cartes que ella ja firmava com a Caterina Albert i el Maragall li deia que deixés d'usar el seu pseudònim i tal, ella el va mantenir fins al final perquè és tota una declaració d'intencions, no? El fet de, no només de com a dona signar com a home, sinó de fer-ho fins i tot quan això s'ha acabat. Jo sempre he pensat, o sigui, quan això s'ha acabat, quan la gent ja sap que ets una dona, jo sempre he pensat que la Víctor Català, entre moltes... Ara semblo una fanàtica, la Víctor Català. No, és que no tinc escriptores més a la vora que hagin descrit millor les condicions de la terra on vam créixer les dues, no? Això. Però a part d'això, jo crec que el fet de que sempre seguís signant com un home és una declaració d'intencions del que les dones no poden fer. Perquè és veritat que amb ella, a l'inici, li van frenar pel fet de ser una dona. Després hagués pogut seguir. Perquè Catalunya, a diferència de moltes altres tradicions literàries, i això jo ho tinc molt apamat perquè és una cosa de la que me'n sento molt orgullosa, tenim una tradició literària curiosament femenina, molt més que altres països del món. Nosaltres tenim la Maria Aurèlia Capmany, i tenim la Montserrat Roig, i tenim la Rodoreda, no? Tenim grans, grans, grans referents catalanes de literatura escrita per dones. I això és una cosa que no és molt freqüent. Per tant, no ho és gaire, diguéssim, no? A l'època en què escrivia la Víctor Català, si mires que escrivia a Mèxic, per exemple, les dones no feien art, perquè és un país molt artístic, però no tenien aquesta...
no eren tan benvingudes al món de les lletres. La Víctor ho va ser, a part d'aquests comentaris, no? És molt lletja per ser una dona i tal. La Víctor ho va ser perquè a Catalunya, no? que hi ha aquesta tradició de tenir una filla, un fill, plantar un arbre, escriure un llibre, allò de la literatura ens ho prenem molt, molt, molt seriosament, molt. De fet, hi ha estudis, no? que diuen quin tant per cent de la nostra població ha intentat en algun moment de la seva vida ser escriptora, i això estan estudiats molts països del món, i Catalunya sempre destaca. Catalunya, un 70% de la població, que es diu molt aviat, 70%, ha intentat en algun moment de la seva vida escriure alguna cosa amb voluntat literària. Pot ser una cosa, però és moltíssim. Jo penso que això parla molt bé de Catalunya. Hi ha altres coses que parlen molt malament de Catalunya, però aquesta parla molt bé de Catalunya. I aleshores sí que es va integrar des de la distància en aquesta societat literària, crec jo, però s'hi va integrar d'una manera molt, molt lliure, no? Perquè jo crec que com a dona l'haguessin acabat acceptant, no? Crec que és ella que finalment va dir, jo és que no sóc exactament d'aquí, no sóc exactament qui sóc, no sé si enteneu bé la meva terra o la veieu com una terra literària, no? Va posar sempre aquesta mena de pont, crec jo, entre el món literari, el gremi literari i casa seva. I aquest pont són els llibres, però ella no volia estar a cap dels dos costats, només volia estar en aquesta cosa del mig, jo crec. Sempre m'ha imaginat una mica així. Se situava, no?, com si diguéssim, en la frontera, no?, entre aquests dos mons, així podia estar-hi en els dos de manera... És que és complicat, és que... Ara l'Empordà ha canviat molt, però és complicat sortir d'un lloc tan hermètic, no?, tan explicat a si mateix i amb tanta tradició al damunt i una terra tan vella, no?, tan vella i amb optar per una altra cosa. No és fàcil. Jo, clar, com a autora ho he tingut molt més fàcil, imagina't, infinitament més fàcil que la Víctor, però tot i així, no?, el fet de que algú del poble surti escriptora, sempre és una mica estrany. Jo, per exemple, per Sant Jordi vaig al meu poble, perquè no m'agrada molt signar, llavors alguns anys vaig al meu poble a comprar-me el llibre, i em diuen, ai, tu escrivies, no? No hem posat cap llibre teu. I ho trobo, saps? Ho trobo fantàstic, perquè no li donen aquesta importància a tot l'esnobisme que ve amb la cultura, no? I això jo crec que la Víctor Català és un territori que va preservar, no? Va dir, bueno, tot aquest esnobisme i tota aquesta classificació social i tal que ve amb la literatura, jo m'estimo més estalviar-me-la. Crec que li hauria passat. Com veus, l'he reconstruïda molt, la seva vida, però una mica basant-me en el que jo conec de casa seva i de... I després la seva família, tot i ser una família de terratinents, però no de terratinents multimilionaris, sinó de gent que treballava al camp i tenia terres i en llogava algunes, no?, i tenia masos i tal, la seva família segueix sent molt... O sigui, encara és hora que Catalunya vagi i parli amb els Albert i digui, escolta, hem de fer una casa a la Víctor Català, que figura que ara s'està fent, però fa molts anys que figura que s'està fent i mai s'acaba de fer. Tenen aquesta mena de passotisme propi de l'Empordà, no? Diu, bueno, ja ho trobarem, això, ara poc hi ha pressa, ja parlarem en què... Aquest tarannà, a mi m'agrada molt que estigui vinculat a la Víctor Català. Trobo que és molt coherent amb qui era. I escolta, perquè has dit moltíssimes coses i m'agradaria tractar-les totes a la vegada, però sempre enfocant-ho, no, per algú que encara no s'hi ha endinsat en aquest univers literal. Jo crec que per algú que no s'hi ha endinsat, el que hauríem de dir-li de la Víctor Català és que en una època com a la resta del món, les dones, l'accés a la cultura el tenien molt, molt restringit, de fet, menys restringit que altres països on és probable que escoltin això, però molt restringit, la Víctor Català es va atrevir a, sense canviar qui era, sinó només tapant-ho amb el nom d'un home, mantenir el seu esperit de pagès, de poble, sa i tal. I aleshores es va fer com una mena d'alter ego, més que un pseudònim, jo diria que es va fer com una mena d'alter ego. Ella es deia Caterina Albert, i es va fer aquesta mena d'alter ego, que era la Víctor Català, el Víctor Català, però nosaltres ja sé, ara ja li diem la Víctor Català, la Víctor, li diem, que li permetia entrar i sortir d'un gremi literari que estava a 150 quilòmetres, que en aquella època era molt lluny de casa seva,
i que no compartia amb la família. No? Va tenir molts pocs amics que anessin d'una banda a l'altra. Però va tenir aquests dos mons. O sigui, és com si hagués estat dues persones. El que passa que entre les dues persones hi ha una coherència absoluta. Entre moltes altres coses, ho resumiríem dient que va ser una dona de poble, que això té molt mèrit. Té molt mèrit. Realment, ser una dona, escrivint, ja té mèrit, però ser una dona de poble és doblement jutjable. I ella mai se'n va amagar de tot això. Aleshores, era una persona valenta. I quan ja va aconseguir, gràcies a Solitud i a Dames Rurals, els seus dos llibres, tenir un reconeixement de poetes com Maragall, per exemple, que la va admirar moltíssim, Joan Maragall, ella es va estimar més seguir sent la Víctor. Perquè jo crec que la Caterina ho era el seu poble. A fora era la Víctor. El seu poble sí que l'acceptaven com era. No s'havia d'amagar de res. No? Era fora que no estaven preparats perquè una dona de pagès resultés una bèstia literària. I estic segura, segura, que si, de veritat, estic segura que si hagués estat una traducció molt pròpia de Catalunya, del francès, no? O hagués estat una traducció, no sé, del britànic, aquí l'haguéssim... O sigui, hem trigat molts anys a dir quina bèstia literària la Víctor Català, però és realment una bèstia literària. Jo quan es va traduir el castellà vaig tenir una alegria immensa perquè vaig pensar, cuidava, l'any 2006, O sigui, fins a l'any 2006 no podíem llegir la Víctor Català en espanyol, que es diu molt aviat. En això ha pagat per ser catalana. És curiós, però en això la catalanitat, que deien, jo quan ensenyava català a Mèxic, deien una cosa és la catalanitat i l'altra cosa és la catalanitat, no? que a vegades et va en contra. Jo crec que en això ella va pagar la catalanitat, perquè clar, després va venir la dictadura, els seus llibres van quedar prohibits, i aleshores ha estat pagant pel fet d'haver escrit en català, sent una dona de pagès, ha estat pagant durant molts anys. I això... crec que ha anat en detriment de la nostra cultura literària, perquè la cultura literària d'aquest país hauria de tenir com a fonament a la Víctor Català. No? Sí, jo crec que estem un poc en això, no? Recuperant-la ara i traçant ara tota la universalitat i tota la vessant crítica que ella portava també. Tant de bo, tant de bo. Contemporani, perquè ara m'agradaria... que parlarem un poc de com ella representa les figures femenines, no? Que és potser també el motiu pel qual ella primer firmava com a home, no? Perquè una dona, parlar de figures femenines que cometen homicidis, no? Estic pensant en la infanticida, que la protagonista no només no vol tenir... un fill, sinó que a més quan neix, no? El mata, no? L'assassina. I que vol que aquest... Oh, és que, perdona, però una dona amagada darrere d'un home pot fer coses que una dona no pot fer, no? I ella, clar, i aquí ella està donant veu a això, no? També pense en Solitud, no? Com a alliberament de la dona, en què ella, al final, bueno, no vull fer molt d'espoiler, però es deslliga, no? de la figura masculina que representava el seu marit, no? I no se'n deslliga creant un drama de uf, no, perquè este món és molt injust, patriarcal, sinó com superant-ho, no? Ahí n'hi ha una línia que... Bueno, era un altre moment del feminisme i era una altra idea. Jo crec que hi ha dues coses que no s'haurien de dir de la Víctor, per mi, La primera és... I perdona, però torno al que era filla de terratinents. No, es pot ser de pagès sense ser filla de grans terratinents i ser una grandíssima escriptora. I això ho han demostrat, tenia aquesta cosa pendent per dir-te, però ho han demostrat gent amb accents diferents del català central, no? Per exemple, tu. Tens un, que heu de fer, o jo quan vivia a l'Empordà, que sempre has de fer aquest plus com per dir, no sóc una valenciana que escriu, no sóc una de poble que escriu, no sóc una de l'Empordà que escriu, sóc una persona que escriu en català. La Víctor això s'ho va saltar perquè es va amagar la seva procedència, però ella interiorment era una dona de pagès i jo crec que és el que se li ha de valorar. No es pot dir, bueno, ella va ser diferent perquè tal, no, hi ha moltes dones del meu poble, que si les deixessin parlar, parlarien com la Víctor Català, o sigui, i del teu, i de molts, segur, estic segura. Per tant, jo li trauria la cosa urbana com a condició inexpugnable de la seva literatura, crec que no era necessària, no? Ho va demostrar, amb el temps ho han demostrat molts llibres, jo sempre uso com a referència, quan parlo de la Víctor, el de la Mili Manzano, no? Pinyons d'Overcock, que és un llibre que va sortir publicat
a Mallorca amb una editorial molt petita i que totes aquestes literatures, fins i tot fins fa 20 anys, 10 anys, encara avui passa, a veure, acostumaven a ser molt locals, no? I ella va decidir trencar aquest estereotip local, perquè l'estereotip local és molt, molt cansat, molt. Això per una banda. I per l'altra, no és que fos feminista, és que era lliure. Això volia preguntar-te, no? Perquè, clar, bueno, ja que... O sigui, tu has dit això del patriarcat. Sí, sí. El patriarcat no li hagués sonat a res. O sigui, no... És una paraula que està contextualitzada ara, nosaltres ara sí. Quan la verbalitzem d'aquesta manera, no? Sí. Òbviament queda contextualitzat. I clar, crec que això és una cosa molt important en la Víctor Català, sobretot ara que, bueno, ja no sé en quina onada estem, la tercera, la quarta, feminista, el que sigui, que està molt bé... I que duri. Sí, i tant, però clar... Això d'estar atentes perquè ella no és que es considerara una representant o una bandera de l'alliberament feminista, perquè pot ser... no, a ella el que li interessava era parlar de realitat social i la realitat social de la dona era aquesta. A ella el que li interessava era escriure, Sí, o sigui, ella no era cap conferenciant social, ni tenia cap... Escrivia de personatges i retratava els personatges que hi havia... Homes i dones, Homes i dones. Jo no crec que se li hagi tampoc de trobar aquesta vessant feminista de defensar el món, d'escriure el món de la dona per reivindicar-la. Ni era burgesa ni era feminista. Era una dona de pagès que obeïa les lleis dels homes com s'havia de fer en aquella època. I crec que això no la desmerita, al contrari, no? Crec que no la desmereix en absolut, sinó que al contrari, és dir, ostres, és molt més difícil ser qui és la Víctor Català i tot i així escriure amb aquesta immensa, immensa qualitat literària, no? Però... No crec que... A mi em molesta molt que la literatura jutgi des d'avui, no? A mi això que ha passat de que a l'Obiols no pot traduir a la noia que va donar el discurs al Biden perquè no és un home, ho trobo superofensiu. Com a escriptora ho trobo absolutament ofensiu. I em molesta molt també quan m'intenten... jo, per exemple, quan he de... Sempre dic que jo quan he de representar el gènere no hi vaig, no? Si no hi ha més de dues dones a una taula, no m'assento. Si farà allò, dia de les escriptores, jo no hi vaig, no? Jo escric. Jo no, soc molt feminista, però a part soc escriptora, no? I tinc aquestes dues vessants. No tenen per què barrejar-se, no? No crec que la literatura sigui una defensa de la teva ideologia. Crec que és una creació d'un món possible i ja està. Bueno, ja està. I tot el que això implica, no? Però vull dir-te que no... Jo sempre... sempre insisteixo molt amb que la literatura no ha de cometre cap acte que es diu a Perú de buenismo, no? O sigui, no ha de ser bona, no ha de portar-se bé per ser bona. I la Víctor Català no era que especialment defensés a les dones o la seva llibertat. No ho crec jo, vaja. I amb això em fiaria molt amb l'estudi que em fa el Toni Sala, que és un gran coneixedor de la seva obra, i està a l'edició de Butxaca, d'edició 62, el llibre de la Víctor, ve de Solitud. Vem un estudi del Toni Sala, que jo el recomano molt a qui li interessi llegir la Víctor. Però jo crec que el que feia la Víctor, com qualsevol escriptora, que prioritza l'escriptura per davant del lloc d'on vens, del gènere que tens, de la situació social, de la situació econòmica, de l'empremta local i tal, el que fa algú que prioritza l'escriptura és prioritzar la llibertat, no? Aleshores, tu pots ser una filla obedient i et diuen això no ho pots fer, no ho fas. Pots complir els requisits de l'època, mira la Jane Austen, no? I tot i així, escriure com una persona absolutament lliure. Això ella, amb el nom d'una dona, no ho hagués pogut fer, no? Llavors, aquesta llibertat que ella va incorporar, com bé dius tu, la va portar fins a les últimes conseqüències, no? Jo soc lliure si doncs no vull ser mare. Doncs no em vull casar, doncs vull arreglar... No? La seva llibertat... Però jo crec que és la literatura la que la va ensenyar a ser així. No crec que usés la literatura per demostrar que era així, sinó que el fet de poder escriure i dir quina llibertat la va portar a experimentar la llibertat... Però això és una idea meva, no sé. I clar, dur a terme aquesta llibertat, clar, ja, bueno, després ja moltes persones ho han jutjat, no? El fet de que no es va casar, el fet que, com tu dius, no, és que deien que firmava amb pseudònim d'home perquè era massa lletja, però són coses com molt superficials, no? Quan al final... Molt, però si ho pensen, això també ho feien un escriptor negre, que havia de signar com un escriptor blanc, no? O sigui, la literatura és una, durant molts anys, i ho segueix sent, obeeix a un cànon jeràrquic
que això sí que és el súmum del món heteropatriarcal, no? Jo, quan dono classes, sempre dic als meus alumnes que si no posen res que ho contradigui, d'entrada la lectora es pensa que el personatge d'una novel·la és blanc, és home i és europeu, sigui quina sigui la procedència de la lectora. I això és molt bèstia, no? La literatura perpetua aquest cànon. El circuit està dins d'un sistema, sí, sí. Sí, i perpetua aquest cànon, no? Aleshores, la possibilitat d'entrar i trencar aquest cànon des de dintre ho ha fet la Victor Català i ho ha fet el Richard Wright, que era un escriptor negre dels Estats Units que vivia a França. O sigui, jo crec que el sistema es dinamita des de dintre una mica, no? I aleshores ella des de dintre va dir, ah, i això és un aprenentatge molt propi de les escriptores i els escriptors, no? De dir, ah, si jo amb literatura puc ser així, això vol dir que jo puc ser així amb tota la vida? Sí. I això és, jo crec, sempre penso que és el millor que ens torna a la literatura, no? Que a mi un poc quan em diuen ara, ah, però tu com t'atreveixes a anar i dir no sé què? Bueno, perquè la literatura m'ha ensenyat que jo puc anar i dir el que hagi de dir, diguéssim, no? Clar que hi ha estereotips, però hi ha estereotips de totes bandes, però jo no ho intentaria llegir així. O sigui, hi ha estereotips, imagina't un escriptor gay, homosexual, ho hauria sigut molt més complicat que la Víctor Català. O sigui, quants d'aquests escriptors amb els que ella va conviure haurien ser gais proporcionalment parlant i no ho sabem, no? I quantes dones haurien ser lesbianes i aquestes ja ni es contemplen. Jo crec que el que t'ensenya la literatura és que quan uses bé la paraula tens dret a la llibertat. Això és com un... I costa molt d'entendre, eh? Fins i tot com a escriptora costa molt d'entendre, de dir, ah, jo aquesta llibertat que tinc a dintre d'un llibre la puc usar? Sí, ah, bueno, llavors, bueno, una altra vegada. Llavors el món és molt diferent, perquè tu com a escriptora tens dret a apropiar-te'n. M'explico? Crec que és acabat, Víctor. I escolta'm, com que ens queda poc temps, anem a xerrar un poc sobre les traduccions i després anem a mirar de quina manera s'ha anat recuperant l'autora, també en la literatura, en la mateixa literatura catalana. Me vaig a concentrar sobretot en les traduccions de Solitud, que al final ha sigut la novel·la, no? Com l'obra, diguem-ne, que més repercussió i que més acollida ha tingut. De la Víctor Català, vols dir? Sí, de la Víctor Català. Ah, sí, sí. Sí, sí. Si, per exemple, anem a visat.cat, que bueno, jo és una eina que aconsella sempre als estudiants de català com a llengua estrangera, perquè ahí trobem totes les obres que hi ha, doncs, a quines llengües han estat traduïdes i com. I bé, centrant-nos en Solitud, he vist que ha estat traduïda a 8 llengües. Una d'elles és el castellà, que com tu havies dit, han tardat moltíssims anys en traduir-la, a l'alemany, a l'anglès, a l'esperanto, al francès, a l'italià. De fet, l'italià consta de dues traduccions. Fins ja ni per començar, eh? Romanès, txec, no? Res, no. No, amb això, la veritat, eh? No n'hi ha ni per començar. O sigui, la Víctor Català és el Rulfo. És el Rulfo, és el Juan Rulfo. Aleshores, nosaltres està bé comptar traduccions i és curiós que s'hagi traduït a l'esperanto, però això són pactes de les institucions culturals. Sí, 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 però ho deia com a tall anecdòtic, no de curiositat. De sí, però la cosa és quanta gent la llegeix, no? O sigui, la cosa no és quants idiomes està traduït, que també, però vull dir que això és... sinó quanta gent la llegeix. Jo crec que les institucions han fet la seva feina ajudant a la traducció de la Víctor Català, però la difusió de la Víctor Català, així com el Joan Sales, Incerta Glòria, es va convertir en un llibre totèmic, és estranyíssim, perquè és de les millors mostres literàries que tenim al nostre país, de les 5 millors mostres, jo diria, dels 5 llibres més importants que s'han fet en llengua catalana, o jo aniria molt més enllà. És molt estrany que no sigui un llibre de referència literària al món. De veritat, ho crec, sobretot a Europa. I crec que això té a veure durant molts anys amb el fet que fos una dona, no? Que les institucions no s'hi van avançar tant com a traduir, no sé, el Villalonga o a traduir. Si mires quantes traduccions té el Pla, el de la Víctor Català queda com... Sí, sí, xicotet. Saps? No? Injustament, o sigui, 8 traduccions està molt bé, però la cosa és, vale, ara això a on ens du, no? I crec que durant molt temps és perquè és dona i durant molt temps és perquè és catalana, no? Clar.
paga doble peatge. Les opressions que deia Maria Mercè Marçal, no? Totalment, totalment, eh? És que és així, totalment. I paga aquest doble peatge totalment injust. Per sort mai la vull reivindicar com a dona, sinó com a escriptora, perquè no és, l'heu de conèixer perquè com a dona va trencar els cànons, no, com a escriptora. O sigui, com a Víctor Català, amb nom d'home, és absolutament enlluernant. És una escriptora bestial, amb una força, una passió, una capacitat literària, una capacitat de crear l'espai, d'embolcallar-t'hi, de fer que et falti l'aire dintre dels seus textos. És igual al seu gènere. Jo crec que els llibres bons és els que són igual al seu gènere. L'Anna Maria Matute, que era una escriptora molt culta i jo sempre penso que no la vam entrevistar prou perquè sabia moltes coses de literatura, deia que el súmum d'una escriptora és escriure La Caputxeta Vermella, no? Que se la llegeixen 300 milions de nens a l'any i ningú sap qui l'ha escrit. Hauria de ser una mica això, no? Sense saber si l'ha escrit un home, o això diuen el perro, però sense saber si l'ha escrit un home o l'ha escrit una dona. No, hauria d'anar molt més enllà. Jo crec que no es mereix que la reivindiquem com a dona, sinó com a escriptora, i com a dona en l'àmbit feminista. Però en l'àmbit literari, ni com a terratinent, ni com a dona. Una pagesa que escrivia increïblement bé. Jo crec que ja en tota la literatura s'haurien de presentar a tots els escriptors i totes les escriptores com a tal, no independentment del gènere o de... Jo crec que hauríem de, sí. Perquè si no, hi ha com aquesta estranya percepció de que com a dona és molt bona, sí. Però com a home menys, no? Saps? És una mica incòmodo. Ella, si no en sabéssim el gènere, que la majoria de la gent que l'ha llegit com a Víctor Català, perquè aquestes traduccions es van fer abans, no ho saben, és una escriptora realment, realment espectacular. Realment. No, és incomprensible perquè no es coneix com el Rulfo. En quin top 5, no? En quina... Aquest rànquing que tu deies, en quin top 5 la situes tu? Amb una de les 5. Una dels meus 5 llibres. Al costat de Rulfo. Val. Al costat de Carson McCullers. O sigui, grans tòtems, eh? Grans tòtems. Al costat d'algú de la literatura argentina que ara hauria de pensar quin dels tals, al costat de Madame Bovary i al costat de la Jane Austen, probablement. Bueno, salto la literatura argentina i la guardo per després perquè l'època... Però sí, segurament... És la nostra Jane Austen, eh? I fixa't, la Jane Austen s'ha analitzat el terreny on hi havia la rectoria del seu pare per veure si troben, o sigui, hi ha uns nivells, no?, de dir, ostres, a veure si troben restes de la tassa amb la que bevia la Jane Austen, i gràcies a aquestes coses s'ha pogut comprovar-ne l'alçada. Jo penso, sense anar tan lluny, no? Sense anar tan lluny, ostres, fem-li una fundació, urgentment, fem-li una fundació, perquè, a més, i això ja tindria a veure amb la funció social que compleix una fundació, les dones necessiten referents femenins, no? Les dones i les nenes, jo soc mare d'una nena d'11 anys, necessita referents femenins. O sigui, l'altre dia a mi em va fer molta pena perquè a l'escola li diuen trieu un arquitecte, i ella va entendre un arquitecte, perquè és l'única de les arts que no té gènere. I tothom va triar un home, no? Clar. Necessitem referents femenins amb molta naturalitat, no com, oh, mira, una excepció. No, n'hi ha moltes, n'hi ha moltíssimes. George Eliot, per Déu. George Eliot era una dona i segueix publicant com a George Eliot. O sigui que jo crec que s'ha de llegir, sense cap mena de prejudici, a la Víctor Català se l'ha de llegir. Perquè qualsevol cosa que en puguem dir, ella ho guanya amb 20 minuts en silenci. És una bèstia, literària de veritat. I escolta, i ja per tancar, perquè vam parlar de solitud, jo he citat abans la infanticida, però bé, no hem nomenat els contes. Quins contes? Hi ha algun conte que t'hagi marcat particularment? Que tu... Re com solitud, no. O sigui, els drames rurals m'agraden molt, però re com solitud. És que solitud l'he caminada, solitud l'he feta jo. O sigui, l'he caminada, he pujat al massís, ho he fet... Solitud és la literatura de la que vinc, o sigui, és el meu paisatge literari infantil, no? I sense saber-ho, després quan vaig llegir Solitud vaig dir, aquella ermita és aquella ermita, i quan puges al massís, de Torroella i tal, però és com si algú m'hagués escrit la infància, diguéssim, no? I, i,
No, no hi ha res. És que no crec que hi hagi res a Catalunya que m'hagi deixat tanta empremta com Solitud. Res. Cap autora ni cap autor. Molt bé. Ves, doncs jo crec que el missatge és clar. Heu de dir Solitud. Llegiu Solitud, sisplau. Feu-vos aquest regal. Llegiu Solitud. Sí. Molt bé. Doncs res, moltíssimes gràcies, Lolita, per aquest moment. Gràcies a tu. Aquesta conversa sobre la figura de la Víctor Català. Sí. I res, espero que servisca per al que els escolten, per a poder-se endinsar en aquest magnífic univers ficcional d'aquesta figura tan important. Merci. Gràcies a vosaltres. Sí.